Benvinguts a 5 duros. Pues benvinguts a tots. Estem així en un altre episodi. En aquest anem a deixar a banda un poquet les màquines arcade i anem a fer... Bueno, havia pensat fer 2-3 episodis dels meus primers videojocs que vaig jugar en el Commodore 128 que em van regalar per a la meva comunió, així, imagineu-se de quin any estem parlant. El primer de tots serà el Frogger, que si no recordo mal, jo diria que és el meu primer videojoc, o almenys del que jo tinc memòria d'haver jugat el primer, així que bueno, pues em fa un poc d'il·lusió parlar d'aquest joc. I bé, com hem dit, és el Frogger, que és un, jo crec que és un clàssic també dels videojocs, que va estar desenvolupat per Konami i publicat per Sega en 1981 i evidentment va ser portat a milions i milions de plataformes, incloent el Commodore 64 i el de 128. El Frogger va ser llançat com un joc d'arcade i degut al seu èxit pues, va ser portat a tot el resto de plataformes disponibles. Va ser un dels jocs més taquillers de l'any de 1981 en Amèrica del Nord i a part de les versions del Commodore, que és la on ho vaig jugar jo, també va ser portat a altres plataformes com l'Atari 2600, l'Spectrum, inclús a iOS, un més actual. Així que podeu imaginar-se la rellevància d'aquest videojoc. El joc és molt simple però prou addictiu, és molt senzill. Tenim que dur una granota a través d'una carretera i un riu per arribar a les seves cases. No n'hi ha una història complexa ni elements narratius, només la mecànica de saltar i evitar obstacles. L'únic que canviava, la mecànica era sempre la mateixa, era dur la granota a les seves cases. L'únic que canviava era la disposició de la pantalla. N'hi havia més cotxes, o anava més ràpid, o faltaven troncs per a passar en el riu. I així en unes... Jo pareixen cucs en el videojoc, però jo diria que són serps, perquè una granota el cuc se'l menja i la serp no. Aleshores, suposo que seran serps, perquè si les toques... el maten. I també t'hi havia un cocodril que si pujaves damunt del cos podies passar, però evidentment si saltaves en la seva boca doncs mories. El control del joc era ben senzill, ja que només amb el joystick devies de manejar-te cap a les quatre direccions, amunt, a baix, dreta i esquerra. No, només era això. I una volta seleccionaves la granota saltava, així que molt complicació no tenia. Podies començar amb 3, 5 o 7 granotes i quan se te morien doncs perdies totes les vides i s'acabava el joc. I devíem de navegar per una carretera plena de vehicles que van manejant-se a diferents velocitats, com hem dit, van apareixent més, van apareixent menys, la disposició dels vehicles és distinta. I un riu que té tortugues i troncs pels que es poden passar. Les tortugues van enfonant-se dins de l'aigua i van apareixent de nou i els troncs a voltes apareix, com he dit abans, un cocodril al que podem pujar damunt, però no damunt de la boca perquè no ens menja. També apareixen, el que he dit antes, els cucs i les serps a medida que damunt dels troncs, etc. etc. El Frogger no tenia un nom fix de pantalles o tenia un final com solem conèixer en els videojocs, sinó que el seu objectiu principal era dur totes les granotes al puesto, a la seva casa i aconseguir la puntuació més alta possible. Així que en teoria pots jugar indefinidament si continues superant els nivells. Jo no he tingut paciència ni em veig en ganes ni en forces d'inventar. Però mira, buscaré per internet que segur que algú ha fet una partida llarga a veure els mapes, les pantalles finals, que deuen de ser curioses perquè, vamos, jo crec que de la tercera a la quarta no tinc memòria d'haver passat. Com hem dit abans, degut a la seva simplesa i addicció, ha estat reinventat, reeditat i adaptat a múltiples versions
hi ha diferents plataformes des del seu llançament original en el 1981. El primer va ser a l'arcade, el 81, que com he dit va estar desenvolupat per Konami. Després va portar a les consoles clàssiques, com pot ser Atari 2600, Atari 5200, Atari 7800, ColecoVision, Intellivision i altres consoles, a computadores de casa de l'època, com pot ser el Commodore, l'Apple II, el Spectrum, etc. I després pues, altres jocs, altres varietats, el Frogger's Adventures per a Game Boy Advance, el Frogger de Great Quest per a PS2, el Frogger Journey també per a Game Boy Advance i moltes altres versions. També hi ha versions per a mòbils actuals i s'han fet molts remakes i remasters que es poden trobar a les tendes online de les consoles actuals. I ja per finalitzar podem dir que el Frogger per al Commodore 64/128 va ser una de les adaptacions més populars del joc d'arcade original i evidentment mantenia la mateixa jugabilitat addictiva i el disseny senzill del títol original. Alguns detalls sobre la versió del Commodore de 64/128 bits és que bueno, els gràfics, per a l'època, els gràfics eren bàsics però molt, molt efectius, ja que el color que tenien el disseny dels vehicles, el riu, la granata, tot el conjunt feia que el joc fos molt fàcil de reconèixer i en seguida sabies de quin joc estaves parlant. El so, bueno, ja ho he dit que era molt addictiu, el so era, se te clavava una melodia i en el cap era molt, molt, molt guai, estava al cap de 2 segons estaves ja tatarejant-la. La banda sonora eren limitats, evidentment eren limitats per a la època, però contribuïen a que fos una experiència immersiva. El control en el joystick del Commodore, que el permetia fer moure la granota en les 4 direccions, i els nivells pues, mantenien la seva estructura i sense pantalles fixes, a mesura que anaves passant la pantalla canviava. I podríem dir que, bueno, pues que la comunitat arcade retro considera que la versió del Commodore 64 i 128 podia ser una de les millors adaptacions dels sistemes de 8 bits que podia haver tingut aquest videojoc. I bé, fins ací el capítol d'avui, espero que vos hagi agradat. Jo, com us he dit, crec recordar que va ser el meu primer videojoc allà pels anys 80, no sabria centrar-ho en un any, però si va entrar en el 81 en arcade, per allà 83, 84, per ahí més o menys. Podria saber perquè és l'any que em van regalar el Commodore quan vaig prendre la comunió, així que podria calcular-ho, però ara no tinc el cap a fer sumes i restes. Bueno, jo el recordo amb molt de carinyo, és un joc molt senzill, molt fàcil. Avui en dia fas 2 pantalles i ja te'l deixes arrere. He jugat a la versió curta, perquè a la versió lenta. Possiblement, si jugarem a la versió ràpida, a lo millor té un poc més d'al·licient, però bueno, jugant a la versió lenta, ja el dic, a la tercera pantalla se tenen les ganes. Però bueno, en aquella època recordeu que no teníem la varietat de videojocs que tenim avui en dia, és a dir, allí teníem uno o ninguno, així que era totes les vesprades pegant-li a la granota amunt i avall. Bé, espero que vos hagi agradat i fins un altre episodi. Que vagi bé. Adeu.